su estilo para llamar mi atención. Aquest divendres 7 de juny s'ha donat eixida a una de les cites més esperades per a la població d'Ontinyent i pobles del voltant, la Fira Tendes, Tapes i Rock. Una gran oportunitat per conèixer la gran varietat de productes i serveis que ofereixen els comerciants i restauradors de la ciutat i que es complementa a la perfecció amb els concerts que tindran lloc durant tot el cap de setmana. Lo que primer significa és orgull de fer comerç on tinguem, d'eixir tots al carrer i de muntar una fira tan xula com esta. Aquest fin de setmana oferim la marca Mr. Bo, que és una marca espanyola, i han fet un escalat per a que la gent pugui optar a més d'una ullera. Han fet una que serien 59 euros, 205 i 341. Bueno, tenim moltes esperances ahí plasmades, el carrer està tot ple i bueno, esperem que sigui una edició exitosíssima. Que la gent respon, que ja són 11 anys, que és un event que a nosaltres ens agrada eixir al carrer, defenem les nostres cases, tenim la nostra marca, la gent ens coneix, fidelitzem. Enguany, la fira que impulsa l'Ajuntament d'Ontinyent amb el suport de les associacions Comercin, Soc i Aval continua creixent i es podrà gaudir de 59 expositors i 10 actuacions de música en directe. En aquesta ocasió s'ha apostat per combinar grups joves que s'inicien amb altres amb més experiència. A més, la fira compta amb un nou espai dedicat als llibres que dona visibilitat a la cultura de la ciutat. Un event que està ja molt consolidat, que és, jo crec, que una cita obligada ja al calendari tant dels ontinyentins com de la gent de la Vall d'Albaida i d'altres comarques, i molt especialment dels comerços de la ciutat, dels serveis i de l'hostaleria. Convidar a tota la gent d'Ontinyent i de la comarca, les comarques veïnes, no tanquem les portes, estem tot el cap de setmana així, hem començat ara els de la vesprada i estarem fins al diumenge a les 9 de la nit. Així que no podem perdre's esta fira, que ja és un referent. Roba, complements, menjar i música en directe, entre altres, han omplit el carrer José Iranzo, l'avinguda d'Albaida i el recinte firal, creant un ambient festiu i atractiu per a tots aquells que s'apropen a gaudir de l'oferta variada i de qualitat que s'ofereix. És l'ambient que es genera, la gent al carrer, el poder eixir a aprendre alguna cosa, a veure els productes que n'hi ha, la varietat de productes, i bueno, és un cap de setmana diferent i apeteix molt, cada any s'espera. L'ambient que es crea en un dia com avui, demà i després demà, que, i per lo menos hi ha algun espai on anar, i hi ha molt d'ambient i molta música. Un any més, anar de tendes, fer-te unes tapes i escoltar bona música en un mateix lloc ho pots trobar a Ontinyent, perquè així tenim de tot i per a tots. Però en tu cama la mira.